Ramon Maravilla, quan vulga. Sí, bona vesprà, ciutadans i ciutadanes del GMC. Un grup de persones es presenta davant de vosaltres. IPA, Iniciativa per al GMC, candidatura independent. En un objectiu molt clar, treballar i servir al ciutadà del GMC, que sou vosaltres els que tenim que sentir, no a ninguna persona més. No es mou una altra idea que ficar-nos a la vostra disposició i escoltar-vos, que sou el més important. A totes les persones, majors, ames de casa, als jóvens, a la gent treballadora, que sou els que realment coneixeu els problemes de la nostra ciutat. En definitiva, a tot aquell que vulgui millorar el nostre poble. Els esforços que gasten en crispació i enfrontament els dos partits majoritaris, nosaltres no, perquè nosaltres no depenem de ningú, depenem de vosaltres, només de vosaltres. I la nostra proposta es basa en dos objectius molt clars. En primer lloc, els ciutadans, tant joves com majors, però en especial la joventut del GMC, tants anys oblidada per les institucions polítiques d'esta ciutat, atenent i solucionant els seus problemes diaris, ficant al seu abast tots els mitjans humans com tècnics per encarar el seu futur en garanties. I en segon lloc, el poble, planificant i solucionant tots els problemes, perquè n'hi ha molts, i no deixant a la improvisació i a la solució ràpida allò que ha de ser pensat i estudiat en temps, i no com en estos anys, a pressa i malament. El nostre programa, sobretot, és la gent jove. Per què? Perquè en 20 anys ha estat completament oblidat. I volem crear una zona d'oci, però una zona d'oci no per joves, per tota la gent en general, gent major de 35 fins a 60 anys, perquè aquesta gent també es mereix anar després a algun lloc. Crear un pla de vivienda jove, però en lloguer i a preu tassat. Convenis en empresaris locals per aconseguir contrats per als nostres joves. Perquè totes les empreses que n'hi ha en el polígono, quanta gent treballa ahí del poble? Nosaltres volem fer un conveni que tota la gent, totes les empreses que vinguin així, el 80 o 70% que siga majoritàriament del poble i especialment en el primer lloc de treball per a la joventut. En sanitat volem tindre un horari interromput. Sí, i després seguiré en el programa. Gràcies, moltes gràcies. Per últim, tanquem esta primera ronda d'intervencions amb Tomàs Natxer, de Coalició Valenciana. Bona vesprà. Soc Tomàs Natxer, com ja sabeu, pràcticament me coneix tota la GMC i jo represento a Coalició Valenciana. És la primera vegada que ens presentem en l'Ajuntament i és la primera vegada que ens presentem en tota la comunitat autònoma valenciana. Nosaltres som un partit valencià i valencianista, som l'únic partit que se presenta en tota la comunitat valenciana autòcton, 100% conformat per valencians, que té com a únic objectiu la defensa dels interessos econòmics, culturals, socials i de progrés dels valencians. Un partit que no està somès a altra disciplina que la contundent defensa de lo valencià i dels valencians per damunt de tot i de tots, sense les componentes dels partits d'obediència central o catalana. Per a Coalició Valenciana, l'Ajuntament és la part de l'administració més pròxima al ciutadà i, per tant, l'eficàcia de la seva gestió afecta molt directament en el dia a dia dels veïns. Nosaltres volem aconseguir una modernització de l'administració municipal i una racionalització en la gestió dels imposts municipals que permetisca consolidar una major autonomia municipal i que assegure més competències per als ajuntaments. Igualment, des dels ajuntaments desenvoluparem iniciatives per a facilitar l'accés dels joves a la primera vivenda.
modificant les condicions d'adjudicació de la vivienda de protecció oficial i prioritzant el seu destí als ciutadans autòctonos. Què vol dir això? Pues que si se fan viviendes de protecció oficial que facilita l'Ajuntament, els primers de la llista tenen que ser els fills del GMSI. I quan ja estiguin coberts les necessitats dels fills del GMSI, entonces cobrirem les dels demés. Coalició Valenciana, en la programació municipal econòmica, vol potenciar l'activitat econòmica per a facilitar el seu creixement i la seva consolidació. Què vol dir això? Pues que tenim que ajudar als comerços a que puguen promocionar els seus productes i donar-los les màximes facilitats. Tots sabem que tenim pràcticament el 90%, tots tenim hipoteques. Si conforme el Fons Monetari ens va pujant els interessos, pues tindrem que imaginar i fer algunes polítiques municipals per poder ajudar a aquestes persones a que puguen pagar aquestes hipoteques que cada vegada estan més difícils. Després continuarem. Gràcies.